Em dic que eren 4 parets, 32 caons i un pont, un tac de 4, perdó, de 8 caons. Comencem. 7, 8, rock, un quart i mig escala. Bàsica, un quart, temps, rock, davant, mig, temps, caminem. 2, 3, stop, taló, punta, kick, kick, rock, un quart, stomp, stomp, scissor, cross, scissor, cross. Vale? Anem a comptar? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Comencem a treballar. Fem aquesta paret, 7, 8, rock, un quart i mitja, vai, amb un quart. Rock, davant i mitja, caminem, 2, 3, stop, taló, punta, kick, kick, rock, un quart, stop, stop, rock, amb la dreta i creuem, i amb l'esquerra també. Anem bé, no? Aquesta paret, 7, 8, rock, un quart, mitja, vai, amb un quart. Rock, davant i mitja, caminem, 2, 3, stop, taló, punta, kick, kick, rock, un quart, stop, stop, rock, i creuem. Rock i comencem. Rock, un quart, mitja. Vai, amb un quart. Rock, davant, mitja. Caminem, dos, tres. Taló, punta, kick, kick. Rock, step, stop, stop. Rock i creuem. Rock i creuem. Vale, més o menys? La dificultat que pot tenir és que quan comencem la paret inicial, d'acord? Girem diverses vegades, que és rock, un quart i mitja. Vai, amb un quart. Però quan fem el caminem, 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 tenim que estar on hem començat. Rock, step, mitja, caminem, dos, tres, hem de tenir aquí sempre quadrat. On hem començat fent aquestes passes? On hem començat? Vale? El pont, el pont. El pont són 8 counts i farem cap endarrere, obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook. Vale? 4 cops. 4 cops. Endarrere. Per tant, si aixecs, acabem aquesta paret, rock i creuem. Rock i creuem. Obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook. I aquí tornaríem a començar. Ens agafarà les 4 parets. Per tant, també el farem aquí. Vale? Rock i creuem. Rock i creuem. Obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook. També el farem en aquesta paret d'aquí. Vale? També ho farem. Rock i creuem. Rock i creuem. Obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook. I també el farem a la paret de final. Vale? 7, 8. Rock i creuem. Rock i creuem. Darrere. Obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook, obrim, hook. Paret 2, paret 4, paret 5, paret 11. I a la paret 9, paret 9, la jugada és que només es fa 2 cops. Estarem aquí i farem obrim, hook, obrim, hook. Només 2 cops. I tindrem que tornar a començar el ball. Vale? Final. Començarem aquesta paret. I farem rock, un quart i mitja. Ball, amb un quart. Rock, avant i mitja. Caminem. 2, 3. Taló, punta, kick, kick. Rock, step. Stomp, stomp, stomp. I stomp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, pa, pa. I afegim dos estocs. Joc davant, 1, 2, 3, taló, punta, aquí, però creuem, paret 2, ball, 1, 4, rock, mitja, 1, 2, 3, kick, kick, rock, joc creuem, on, 1, 2, 3, 4, comencem, rock i mitja, ball, 1, 4, rock davant i mitja, caminem, 2, 3, taló, punta, aquí, kick, rock, 7, i trobem, joc, comencem, rock i mitja, vai, un quart, rock, i
un, dos, tres. Apagats pel pont. Un, dos, tres, quatre. Comencem. Rock mitja. Ball un quart. Xoc mitja. Un, dos, tres. Taló, punta, aquí, aquí. Atenció, que aquí també hi ha pont. Un, dos, tres, quatre. Comencem. Ball. Caminem. Un, dos, tres. Sí, sobre dreta i esquerra. Comencem. Ball un quart. Un, dos, tres. Kick, kick, rock. La trobem. Comencem. Un, dos, tres. Comencem. Un, dos, tres. Atenció, dos. Un, dos, comencem. Mitja. Un, dos, tres. Comencem. Mai un quart. Dos mitja. Un, dos, tres. Poc un quart. Atenció, pon. Un, dos, tres, quatre. Comencem. Ja n'hi ha més ponts. Última. Atenció als estons.